llamo José Manuel Garza, tengo 42 años y soy CEO de la empresa Luxa SL. Las lucecitas que ves encima de los coches de la policía cuando te van a multar, pues nosotros hacemos que los veas. Empezamos allí en una oficina pequeñita, nos daban servicio de gestoría, nos daban asesoramiento en múltiples facetas de la empresa, nos han ofrecido formación a través de cápsulas formativas. Cuando hemos necesitado personal, por ejemplo, también se han implicado en lo que era la selección de personal. Hola, em dic Fèlix Montañez, soc instal·lador, format amb l'Escola Taller i tinc 40 anys. Hola, soc en Daniel Rodríguez, tinc 39 anys, soc llauner, lampista, electricista i tinc una empresa d'instal·lacions elèctriques domèstiques industrials. Vaig conèixer en Fèlix Montañez, que és actualment el meu soci, amb un curs de Grameen Pulse. Vam agafar molts coneixements que et poden treure la por inicial de poder fer coses per tu mateix. Vam decidir muntar l'empresa, llavors van demanar assessorament a Grameen Pulse. Tots els passos de l'empresa inicials, durant els primers 5-6 anys, ben bons, van ser agafats de la mà amb Grameen Pulse. Hola, soc la Mar Serra i vaig fer un curs de cuina. Tinc 32 anys. Vaig veure l'oferta formativa de Grameen Pulse, de l'Escola de Restauració, i em va agradar i vaig provar, simplement. I em va agradar. I llavors ja m'ho vaig començar a mirar amb un plantejament professional. I després vaig trobar aquest lloc, que estic a una pizzeria. El meu nom és Eva Moreno, tinc 52 anys, soc sexòloga, terapeuta de parella i fundadora de Tuppersex, de la marca Tuppersex. Va néixer de tenir un local, l'oportunitat de muntar un negoci, de no saber què muntar i mirar a veure què és el que no hi ha a Santa Coloma. I a Santa Coloma fa 21 anys no hi havia cap botiga eròtica. Recordo que vam tenir algun contacte, però vam tirar via. I va ser després, quan ja estava la botiga muntada, que Grameen Pulse va venir i ens va dir: «Ei, què necessites? Eva Moreno, estem aquí. Demana'ns, pensa servir». I, evidentment, els vam fer servir. Félix Fernández Mora, mi nombre, 42 años y soy psicólogo clínico. Actualmente trabajo como tutor en la UNED en diferentes facultades, tanto la de psicología, la de educación como la de trabajo social. Siempre había tenido la inquietud de estudiar y psicología era algo que siempre me llamaba la atención y me gradué. Empecé a estudiar y me acabé graduando. Y sí que encontré en la UNED un tema de que uno se lo puede estructurar a su manera. Hola, soy Nati Villegas, tengo 46 años y soy la contable de la Fundación Espanire. Y claro, tenía que buscar la manera de entrar en el mercado laboral. Entonces acudí a Grameen Pulse y allí me dijeron que hiciera el programa CEFET. Pues enseguida la área de orientación de Grameen Pulse me convocó a la Fundación Espanire, que es donde estoy trabajando actualmente, y llevo 17 años ya. Grameen Pulse porta 30 anys a Santa Coloma de Gramenet oferint oportunitats laborals a aquelles persones que han perdut la feina o que bé necessiten un reciclatge professional quant a la seva formació, o bé tenen una idea de negoci i no acaben de trobar la manera de fer-la viable. Els resultats es poden contrastar no tan sols amb les dades fredes, sinó a partir de les experiències que han comunicat o ens poden comunicar qualsevol veí o veïna que s'ha beneficiat d'aquests serveis gratuïts. Donat que és un projecte d'èxit a nivell de ciutat, a nivell col·lectiu,
Des de l'Ajuntament volem reforçar totes aquelles línies que han ajudat durant aquests anys a que moltes persones tinguin oportunitats laborals i oportunitats d'emprenedoria. Ho farem de manera clara amb el nou servei que tindrem en l'antic Hospital de l'Esperit Sant Rehabilitat, que ens permetrà consolidar i donar una empenta a totes aquestes polítiques de les quals us heu pogut beneficiar com a veïns i veïnes de Santa Coloma de Gramenet. És fonamental una empresa com Grama Impuls per mantenir viu el teixit empresarial. Allí estás tú solo, contra el peligro. Y sí que es verdad que gracias a Grama Impuls no te sientes tan solo.